Estic molt honorat, molt honorat, em, va, fa molta il·lusió. M'ho penso passar bé, aquests 10 minuts, m'ho estic passant bé tota l'estona, ho he de dir. gràcies per haver-me tornat a convidar quan els que, feu el que heu, els que acabat, les que acabat Educació Social i Treball Social ens vam veure fa 4 anys no? i han passat moltes coses en aquest temps. què és el que us volia dir? El destil·lat. Us diré exactament una de el destilat, per això del que jo us digui, no cregueu res del que jo us digui, però m'ho crec absolutament perquè ho porto des de la vida. Els padrins, la gent fa padrins de peripè, per veure si et fan un regal de mona més gran. Val? Per mi no. Per mi els padrins són els acompanyants de vida, aquells que es comprometen a acompanyar la vida. Segurament la majoria de vosaltres ens veurem per Twitter, etsala 62 sí? o per Facebook, Eduard Sala, que ja teniu un text que s'ha penjat avui a bulletí l'he penjat aquesta tarda abans de venir aquí. Per vosaltres, Eduard Sala. Què faré ara? Aprofitar aquests minuts. Com ho faré? Parlant del que crec que és essencial. Independentment del que acabeu fent, del que acabeu vivint, us compartiria coses que he après, que per mi són valuoses i en tot cas us les podeu emportar si voleu. L'Àngels ha fet una frase, el no tingueu por, el no tingueu por és una frase que surt a l'Evangeli de Jesús de Nazaret. És una frase que repeteix diverses vegades. No tingueu por. No tingueu por. No tingueu por a la vida. Demano, sisplau, que vingueu els companys. No tingueu por. Mai tingueu por. No decidiu... Gràcies. No decidiu mantenir-vos a, a, a qualsevol cosa que feu només per por al canvi. No. No mantingueu les coses només per por al buit, el que vindrà. No, no tingueu por. No? És fonamental que el que vosaltres viviu ho escolliu sense que la por presideixi la vostra decisió. No? Això són, ho he trobat, està molt pixelat, són pollastres que corren sense cap, pollastres decapitats. Vale? No feu com moltíssima gent, com alguns d'aquí presents, que a vegades estan de cos present, però que el que fan és córrer com pollastres decapitats sense saber on van. No? Tingueu un nord, el nord que tu vulguis, però tingues un nord. Sàpigues on vols anar. Pots canviar, en tot cas, a l'horitzó que busques, però no vagis corrent desesperadament com un pollastre decapitat sense saber on va. No? Molta gent ho fa i acompanyareu gent que funciona per la vida com a pollastre decapitat. Com acompanyaràs a gent que té por des de la por i a gent que no sap on va sense saber on vas tu? No? Això està molt pixelat, però no he trobat una altra cosa. És un presoner que mira una bola. Vale? No us dediqueu a mirar-vos al passat, a les excuses, que, a la motxilla que porteu és indiferent. Hi ha moltíssima gent que està palplantada sense poder caminar tirant endavant, fent el seu, la seva vida vivint la vida, Uh, perquè està enganxat a tota una motxilla que pesa, a tot un passat que mata, a, un, a totes les circumstàncies que hi són. Són històries però que no heu de poder arrossegar en el futur. Acompanyareu moltíssima gent a la vida, companys d'equip, de la vida, de parelles, val? que estan anclats, fermats al terra, sense poder escriure la història, perquè el passat pesa i acaben sent presoners de la seva pròpia motxilla. Molta gent mirant enrere, és incapaç de mirar l'ara i menys de mirar endavant. No sigueu béns. No sigueu béns. Feu el favor de decidir. No, no estic dient, no estic dient que l'Enric és un bé. No estic dient això. Eh? Cap, cap d'ells... no sabien que els hi tocaria, val? jo tampoc ho sabia, val? però aquí teniu companys que representen aquest equip humà que us ha anat acompanyant des de tot arreu, des de l'aula, la, des de la biblioteca, des de la secretaria. Val? Crec que això és important perquè és un missatge que és compartit per tothom. No sigueu bens. I això què vol dir? No digueu que sí on voleu dir que no. Perquè si dieu que sí on voleu dir que no, el que fareu serà anar on no volíeu anar per fer coses que no volíeu fer perdent un temps que no volíeu perdre amb allò. No sabeu quanta vida us queda. No sabem si la palmarem ara quan això es caigui a sobre. Val? Però hem de tenir molt clar si volem ser aquí que ho decidim perquè volem nosaltres i perquè forma part del nostre propòsit de vida. No seguiu el ramat. Segueix el que et digui el teu cor. No diguis sí on vulguis dir no, no sigui que acabis anant on no volies anar, fent el que no volies fer, en un temps que no volies gastar amb allò. No et miris el teu malic. No, no te'l miris. Massa gent es dedica només a mirar-se el malic. No? I està parlant amb el jo quan el que es tracta és de parlar d'un nosaltres. No et lamentis. Segurament la majoria de vosaltres no correu massa. A lo millor que haureu en alguns de pizzeros, Fixeu-vos en allò i feu... I allò és possibilitat en altres coses, és igual. Però no us mireu el malic, no us lamenteu. Que tenim poc temps, no podem desaprofitar només mirant-nos amb un forat negre que acaba sent molt sovint el meu jo personal. Mireu, en, mireu al costat, mireu als altres i compartiu la vida amb els altres. Si és que això és el que creieu o que esteu cridats a... a, viure. No? Però el malic és un forat negre. T'engoleix, et vampiritza, no surfegeu. No surfegeu. Gràcies. No passeu per la vida per sobre. No, no us dediqueu només a anar per la part de fora. No us preocupeu per la part de fora. No estem aquí per estètica, estem aquí per vida. Aneu a fons, aprofundiu, descobriu què hi ha. No? Capbusseu-vos. No passeu per la vida només per la tangent, Tenim una vida, vivim-la intensament i a fons amb cada persona i amb nosaltres mateixos. En tenim una. I finalment, no sigueu zombis. No sigueu zombis. Massa gent, massa gent... Gràcies, gràcies. Massa gent està mort... Tens doble feina. Massa gent està morta i no ho sap. I va morta. Està aquí de cos present. A la vida està de cos present. No ho estigueu. Tenim només una vida siguem conscients de que val la pena ser viscuda. Com sabreu que la vostra vida ha valgut la pena ser viscuda? Si és que tenim temps de saber-ho quan la palmarem, una pregunta que crec que és important és quin criteri utilitzaràs tu per saber que la teva vida ha valgut la pena ser viscuda? T'agafaran pilota picada quan et vingui la mort, no sabràs, i diràs, oh, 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 ostres, encara no ho he fet. No procrastinis. Procrastinar vol dir no posposis. No posposis. No posposis perquè no saps si tindràs l'edat per poder fer aquell somni. No? Tampoc et, et posis dins d'una làpida i et tanquis vivint la vida com si estiguessis mort o morta. No? Estem cridats a viure intensament plens de sentit. No? Gràcies, dos minuts. Com sabràs que la teva vida ha valgut la pena ser viscuda? Teniu unes ulleres, aquests dos minuts seran per això, teniu feina. Teniu unes ulleres que han fet persones sense llar, del meu centre, de l'obra social Sant Olís Amarillac. Val? Tenen una part blanca i una altra part de color. Neu a la part blanca. Teniu dos, dos, mira, dos vidres en blanc. El vidre de la dreta, has d'escriure't un missatge per tu d'aquí 5 anys, 20 anys, si vivim fins als 150 anys, val? per tu d'aquí al futur. Què has de recordar? Què vols recordar? Per no oblidar que la teva vida ha d'haver valgut la pena ser viscuda. Escriu en el, en el vidre de la dreta. Escriu. Què has de recordar? per no oblidar que la teva vida ha valgut la pena ser viscuda. Escriu, ara, ja. Alta a la dreta. No es mogueu encara, eh? No es mogueu encara, no es mogueu encara. No. La pregunta és difícil. La majoria de gent no en té ni idea. No sabria respondre això. Però és una pregunta important. Perquè acompanyareu persones, acompanyeu persones que no saben què fan al món, que no tenen lloc al món, no saben per què serveix viure aquí. Has de saber la teva resposta. No tinc temps, us faig la segona pregunta. Per al segon vidre: Quins tres valors vols honorar la resta de la teva vida. Quins tres valors? Vols honorar la resta de la teva vida. quins tres valors vols tenir presents sempre quan estiguis intervenint com a professional o quan estiguis vivint com a persona en el món? Quins tres valors vols honorar la resta de la teva vida. La coherència, la llibertat, el valor de la vida? Quins tres valors? Posa-ho. Ara. Ja. És difícil, ho sé. Ho acabeu a la nit, que segur que tindreu... Ho acabeu a la nit, però està allà, està allà. Què heu de recordar? Per què això? Mireu. No sigueu zombis. Per què heu d'acompanyar gent perquè pugui trobar la seva vida? No tingueu por, perquè acompanyareu gent que només funciona des de la por. No correu sense saber on aneu com un pollastre decapitat, perquè acompanyareu gent que va corrent sense saber on va. No us centreu en el passat, a les motxilles, perquè hi ha gent que té motxilles que aniquilen i passats que maten. I els haurà d'acompanyar que poden, pot anar, poden tenir una vida ara i endavant. No, no sigueu béns, digueu que sí al que vulgueu dir sí i no al que vulgueu dir no. No us mireu al malic, estem cridats per estar al món amb els altres. I no surfegeu, la vida val massa la pena. I a partir d'ara, quan dubteu, quan no sapigueu què fer, aixequeu-vos, aixequeu-vos, aixequeu-vos ara! I quan no sapigueu què fer, agafeu aquestes ulleres i ara us les poseu mirant cap al cor. Ja. Ara. Tots. Totes. Al cor. Per la vida, felicitats. Gràcies.